l'Antoni Rodríguez, que el tinc a la meva dreta, ens parlarà sobre un tema com és l'aplicació d'una teràpia poc usada i relativament novedosa, com és la teràpia d'aprenentatge musical, com a mecanisme per induir plasticitat en el cervell, plasticitat suposo que funcional i estructural, i com apliquen aquesta teràpia de estimulació o d'aprenentatge musical per tal de, en el cas que ens presentarà avui, tractar pacients que han patit ictus. Eh, bona tarda. Eh, primer de tot, gràcies a, per la presentació del Carles i per la invitació de la, de, de la societat. I, i, bueno, espero que us agradi el que presentaré. Avui el que presentaré és un projecte de teràpia que hem anat desenvolupant durant molts anys. No? I, bueno, com tots aquests projectes de neurorehabilitació, per la gent que ho ha aprovat, pues saben que que ocupa molt de temps i, i bueno, doncs en principi aquesta seria la idea de, de presentar el projecte aquest. No? Començo per la part de darrere avui perquè el projecte costa tant que si no, si no presento la gent que col·labora en el projecte doncs, a vegades doncs, eh, sembla que quan arribes al final doncs, té menys importància. No? Això ha sigut part de tesis doctorals de la, de la doctora Núria Rojo, que està per aquí a la sala, la Jennifer i el Julià, que són els que realment han fet tot el treball i molta altra gent ha estat col·laborant, tant del grup de recerca, de, de la de la unitat de cognició i plasticitat de l'Hospital de Beivitxe, com altra gent de la Clínica d'Esperança, l'Ester Duarte, molta gent de Beivitxe, la Montse Juncadell, el, el Paco Rubio, el Montero, la Cori, i, i també altres col·laboradors. Aquest projecte formava part d'una convocatòria de la Marató de Neurociències de, de, de l'any 2007, em sembla, o 2008, no me recordo. I llavors una mica ens va permetre fer i desenvolupar aquesta idea, que és una idea translacional, com veureu, és una idea que com eh, enllaça molt bé amb les altres xerrades en la idea que passem de neurociència bàsica a un, o els descobriments que s'han fet en bàsicament la neurociència de la música o el processament de la música i com d'alguna forma això, el que, el que tu trobes d'alguna forma es pot traslladar o tra, eh, si voleu tra, traduir en una possible teràpia. No? És una mica la idea. No? Començo amb una cita del, de Cajal no? preguntant-nos una mica de per què ens pot se útil la, la música como eina de la neurorehabilitación, ¿no? Aquí pues de ya todo el mundo sabe que la habilidad para de un pianista para tocar un instrumento y su adaptación a esta profesión requiere de muchos años de gimnasia mental y muscular, ¿no? Pero para poder comprender este fenómeno tan importante es necesario aceptar que además de, del refuerzo que se produzca en las vías de cerebrales preexistentes, nuevas vías eh, deben crearse mediante la ramificación o crecimiento progresivo de los terminales dendríticos en los procesos axonales, ¿no? Això podria haver estat eh, escrit recentment per investigadors com Nudo o Causa, que han estat treballant amb, amb estroc, amb animals, i ben, veient com d'alguna forma la plasticitat cerebral és possible després de l'ictus o com d'alguna forma els terminals axonals es poden, re, doncs poden fer bypass a les zones afectades i ramificar-se o crear nous col·laterals, etc. No? Però bueno, que és interessant veure el que deia sobre la plasticitat en els músics i l'efecte a llarg plaç de lo que una activitat cognitiva, una, una activitat cognitiva, que, suporta, que forma suposa molt d'entrenament, com seria la música, l'entrenament atlètic, el que sigui, doncs d'alguna forma ha de portar uns canvis evidents en el cervell i aquests canvis d'alguna forma igual ens podrien ajudar inclús a plantejar noves teràpies. No? Això és la visió clàssica de la música, no? Del que seria els diferents processos associats a què és el que passa quan estem processant música. No? És un model antic, clàssic, de, de caixes i les que estudiem a la carrera de psicologia d'Isabel Pérez i Colher, i bueno, aquí podeu veure de tot, des de, des de aspectes més relacionats amb el processament prosòdic, hasta el ritme, la creació d'un lèxic musical, no? igual que hi hauria lèxic de les paraules, doncs hi ha tot el lèxic musical, totes les emocions i el processament emocional, i després hi hauria tota la, no només la recepció, sinó la producció de tot això, fins al, al cant o l'expressió de la música o la producció de, de moviments per tocar, etc. No? Això perquè és interessant? És interessant perquè la primera idea de per què la música podria ser important és perquè d'alguna forma és una, una tasca eminentment multimodal no? que, que comporta l'activació de molts processos cognitius i moltes àrees cerebrals. No? Si veieu aquesta segona transparència, aquest és el Pat Metheny, tocant jazz, i aquest és un estudi que es va fer sobre improvisació mentre una sèrie de músics estaven improvisant dintre de, de l'escàner, no? amb, amb uns instruments adaptats a, a l'escàner. Una cosa que sorprèn d'aquí, en blau està activades algunes zones del cervell i, amb, i amb, colors grocs o més estan, són les zones que s'activen. No? I una cosa important és que la música activa moltes parts del cervell, moltes àrees del cervell, per el que dèiem abans, no? perquè és una eminentment multimodal i requereix moltes, moltes, diferents tipus de processos que estan activats en paral·lel. Llavors això és una idea interessant i, i que, la, que ens pot ajudar a plantejar el, el perquè de la música no? i com a eines d'estimulació. De el segon aspecte que és molt important i qualsevol pensa és l'impacte que té la música en la, en el nivell emocional en les persones, en la mobilització de, de recursos emocionals i també en el sistema de recompensa. No? Aquests són els primers estudis no? que es van fer, eh, ja són antics, ja són del, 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 Roberto Zatorre i de, de Blot i ara recentment s'han publicat alguns estudis de Salimpur i Zatorre també. En aquests estudis el que es feia bàsicament era com el, el, les persones estaven dintre l'escàner i estaven d'una forma escoltant cançons que els agradaven o no? en aquest cas cançons que produeixen el que es diu algun calfred, o que s'activa o tens una espècie no? que seria en castellà i justament el, en el període que s'acosta al calfred o al punt l'àlgid de la música el que sí que veien és que tenien es veia molta activació en diferents parts del cervell associades als circuits límbics o ventrals límbics i també associats a l'activació la, de l'estriat ventral o el nucleus acúmbens o el que està bàsicament associat al processament de la recompensa. No? És una, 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 una àrea que la veus pues, sempre activada pues, amb en diferents tasques de reforç secundaris, de reforç primaris, pues, des de reconeixement de, de, pues, de cares boniques, des de, bueno, això no sé si li passaria a tothom, no? però sempre en, quan et donen diners, quan estàs guanyant algun tipus de, de premi, sobretot amb feedback positiu, amb altres situacions. No? Totes, aquestes àrees, totes aquestes tasques activen aquestes zones de l'estriat ventral. No? I això és una, una idea important, després s'ha relacionat sobretot amb, la, amb el que seria els circuits dopaminèrgics del, del cervell mig i, i, i la cúmbens d'alguna forma, i llavors una mica doncs, tindre en compte que, doncs, que l'explicació de que la música activa el reward pot ser molt important, pot ser un dels mecanismes que expliqui per què la música segueix actualment a la nostra espècie, no? perquè no té un reforç clar, o si sigui, no tens un, un avantatge extraordinària per haver perquè la nostra espècie hagi mantingut la música durant tant de temps. No? ser un reforç tan abstracte que no té algú com una conseqüència immediata d'una forma eh, externa o evident, doncs un, es planteja que un dels mecanismes evolutius importants és que la música s'hagi mantingut perquè té una activació molt important en el circuit de recompensa. No? Però bueno, això és molt important a, a l'hora de, de plantejar una teràpia. No? De fet, últimament hem estat treballant molt, això no està relacionat amb la teràpia, amb el que seria doncs, intentar veure també quines són les diferents tipus de rewards que les persones extreuen no, de la música. Llavors hem estat elaborant, hem, hem fet un treball molt extens de, amb mostres molt grans per internet per intentar avaluar com es podien d'alguna forma categoritzar el tipus de plaer que les persones extreuen de l'escolta de la música. No? I al final hem aconseguit elaborar, és un article que ha sortit recentment a Music Perception, una llista de 20 ítems que, que d'alguna forma et poden donar una espècie de susceptibilitat de les persones a experimentar plaer mentre escolten música, mentre comparteixen música, mentre l'experimenten o toquen o, o, o ballen. No? Llavors, una cosa interessant és que vam identificar almenys cinc factors que, que, que caracteritzen totes aquestes dimensions del plaer associades amb la música. No? La, la, la idea de, de com bus, busques a, a, activitats relacionades amb música, no? és a dir, que t'interesses per la música, eh, vas a concerts, etc. Per la, la quantitat d'emoció que et provoca la música, hi ha moltes diferències individuals en quant a això també, no? L'utilització de la música com a regulador emocional. No? Curiosament, amb adolescents, amb un estudi recent de David North ha sortit que l'eina més fàcil per regular les emocions o per regular l'estat d'ànim dels adolescents, per exemple, és l'escolta de la música. El qual no és però bueno, que, és, que hem de tenir en compte que és un element molt important a la, a, a, en quant sobretot a tota la vida i el, in, inclús els processos de desenvolupament del, del self i la creació de l'autoimatge i la identificació amb grups socials. No? Un altre aspecte és el sensorimotor, és a dir, que experimenten la música més d'una forma doncs, pues, sensorimotora, corporal, ballant o participant en activitats de grup o cantant, el que sigui. I finalment una dimensió interessant també, que explicaria també, hi ha moltes teories evolutives que expliquen que la música pot haver sigut un element crucial amb l'aglutinació la de grups, la formació de grups i la cooperació. No? Pues doncs seria l'aspecte de la, del, del reward social, no? que gran part de la música la comparteixes i la disfrutes més en, en, grup que no en, en particular. No? Arrel de, desenvolupar aquestes idees, curiosament hem, hem identificat un grup de persones ens vam començar a donar compte quan passàvem el qüestionari que no hi havia o que no, no, es, no, no experimentàvem molt de plaer en música. Sé, sé que sembla curiós, no? però al final vam trobar una sèrie de, un petit grup que hem anomenat uh, anadònics musicals, no? és un article que hem, que hem publicat recentment. Fixeu-vos que aquest és un grup de persones que reaccionen bé, són anadònics en totes les àrees de la seva vida, doncs en el menjar, l'experimentació, disfruten amb els diners, amb el sexe, uh, amb l'exercici, amb drogues, el que sigui, però amb la música tenen un, hi ha un grupet de persones que no disfruten. No? Vam identificar aquestes persones i les van ficar al laboratori, els van, ficar una prova, els van fer una prova de skin conductance per veure si realment emocionalment tenia un impacte o no la música amb ells. Llavors els van, ficar, els van dir que portessin música que els agradés, normalment no en portaven, però bueno, al final els van ficar algunes cançons que emocionaven a tothom, i fixeu-vos-hi, aquí estan hiperadònics musicals, és a dir, gent que són molt, molt buscadors de sensacions, de, els agrada moltíssim la música, adònics musicals, i els anadònics, d'una doncs, forma, mentre que aquests tenien escalfrets, o etc., doncs no, no desenvolupaven cap tipus de reacció emocional mesurada amb l'activitat de, de la resposta a l'actor d'armal. No? Però fixeu-vos que els van fer una tasca de control de diners i tots ells reaccionaven molt bé davant de, dels estímuls d'iners. De no? És curiós perquè això és important també de cara a la teràpia. Ara estem fent algunes coses que hem fet en els nous protocols és també avaluar si realment els pacients, abans d'involucrar-los en un estudi de música o de pràctica de música, si realment els agrada, i com això pot estar marcant el que serien els efectes en el tractament. No? Tercer aspecte important de la música és els canvis a llarg plaç. Ja he comentat, com, també, com sortia la cita de Ramon i Cajal, que la música ja l'havia entrenat durant, una, durant la teva vida, durant molts anys, música doncs, porta un que té que tenir uns efectes de, a llarg plaç en quant a plasticitat cerebral, i això ho sabem, sabem que hi ha molts estudis sobre les diferències que s'estableixen als cos callós, que segurament és per la interconnectivitat o per la coordinació bimanual. Per exemple, també hi ha molts estudis que s'han fet ja sobre substància blanca, per exemple, aquest és un estudi que va sortir on demostrava que els músics tenien més actives, més eh, anisotrup, fraccional, que bàsicament avalua el que seria la integritat de la substància blanca en alguns tracts, doncs, doncs, per exemple, passava en el cos callós i també en el parts del, del tract corticospinal, no? del, del tract piramidal, possiblement associat a tota la pràctica motora que comporta la música. Per tant, sabem que d'una forma tenim efectes a llarg plaç que la pràctica massiva d'un tipus de, de tasca, en aquest cas és molt motora i també és molt sensorial, doncs pot aportar canvis molt, molt radicals. No? I aquest és el quart tipus d'avantatge que també podem pensar en la música. No? És la, aquest és un dels, dels, dels pocs random, random control trials que hi ha sobre música en, en, en la literatura, de fet n'hi ha molt pocs, de fet ara ens hem, hem, hem d'una forma unit als investigadors a Europa per intentar fomentar doncs, que totes aquestes coses que estan dient-se sobre la música i els efectes terapèutics es puguin d'alguna forma plasmar en RCTs i que d'alguna forma puguin implementar-se més a la pràctica clínica amb una evidència més sòlida o basada en amb proof of evidence, evidence. No? Aquest és un, un trial del, del Tepo Sarcamo de, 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 Finlàndia i en aquí els pacients eren amb stroke ja, no feien res, simplement se'ls va donar un CD on es gravaven les cançons que els, els més els agradaven. I llavors aquestes cançons les tenien que escoltar durant dos mesos i les tenien que escoltar cada dia, doncs entre mitja hora o, o dues hores al dia. Llavors hi havia tres grups, un grup de música, un grup d'audiobook, si voleu, o que escoltaven una sèrie de llibres gravats amb un amb àudio que els hi agradessin i un grup control que no feia res. I llavors aquí veieu que el, la, el basal dels tres grups de stroke tenia més o menys valors semblants per memòria verbal, atenció focalitzada, depressió, confusió, però que d'alguna forma el grup de música que escolta música passivament, aquests no practiquen música, no fan res, simplement estan escoltant les cançons que els agradaven, doncs si és hardcore o si és eh, indie o el que sigui, o música clàssica, no? i d'alguna forma el que veieu és que només l'escolta passiva de música ja fomentava pues, doncs, una, una millora tant a nivell verbal com atencional i sobretot amb efectes d'estat de, d'ànima. No? Això és interessant perquè moltes vegades ens plantegem aquests pacients igual eh, Sí, estan, eh, sobretot després en estat subagut, doncs estan unes hores amb rehabilitació, però després no fan res. Hi ha petites tasques que un pot pensar que ajudaran d'alguna forma a la seva rehabilitació en cada... i no suposen cap esforç, perquè donar una instrucció de que escolti música doncs, no, és, no és una gran instrucció. Justament ara hem col·laborat amb ell amb els reanàlisis d'aquestes dades a nivell de neuroimatge perquè tenia les, les dades de ressonància magnètica estructural tant de línia base com de sis mesos i en aquests pacients inclús així hem vist canvis en el que seria estructura de substància gris. No? Aquests són els resultats d'un article que hem publicat ara amb el, amb el TEPO en col·laboració, per exemple, hi havia canvis als sis mesos en àrees subcalloses són àrees interessants, això es canvia en substància gris només per l'efecte en el stroke d'escoltar música passivament, o sigui, la tasca és simplement això, és a dir, que inclús amb, amb aquesta tasca, fixeu-vos que també un, un, estudi, un resultat interessant en aquest grup és que els pacients, el, el grup que escoltava música versus el d'audiobook versus el control, tenia canvis inclús a nivell estructural en l'estriat ventral, en, en zones més, més límbiques. No? O sigui que d'alguna forma poden inclús haver canvis estructurals sense haver fet una tasca concreta que és molt, molt activa, sinó que és bàsicament doncs, experimentar doncs, una sèrie de cançons que t'ha agradat tota la teva vida. No? Bueno, I l'últim punt que volia comentar és el tema de la implicació del, dels aspectes més audiomotors sense, audio, o el, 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 el que seria l'acoplament audiomotor. No? Aquest és un estudi que és un dels primers que es van fer que el que pretenien aquí, grup de, el, això és del grup de l'Eckel Altemuller de Hannover, el que van fer que és músics i no músics a l'escàner i els hi ficaven una sèrie de cançons, que en aquest cas cançons que sabien tocar els músics. No? I una cosa que veieu aquí, important, o que almenys ells plantejaven aquí, és que els músics quan escoltaven cançons sense fer res més, estaven a l'escàner escoltant cançons de forma passiva, per defecte se'ls se, ls, se ls activava tot l'estrip part de l'estrip motor i premotor inferiofrontal. No? Amb la qual cosa, la idea era una mica que el circuit aquest, degut a l'aprenentatge audiomotor, no? d'una forma doncs, entra informació auditiva i d'una forma ressona en el teu cortes motor perquè tu estàs acostumat eh, a que aquest loop està produint d'alguna forma cada cop que penses una nota, doncs, pensaries el moviment que has de fer per produir-la i al revés, no? les notes que estàs produint saps com, o anticipes com, com sonaran. No? És a dir, la pràctica d'aquest loop audiomotor et permetria doncs, jugar amb la idea de que igual, si això és el còrtex si això és còrtex premotor i motor i poden estar afectats en els nostres pacients, una idea que es va plantejar és que d'una forma, doncs aquesta, si tu fomentes l'activitat d'aquest còrtex audio, d'aquest loop audiomotor, d'una forma indirectament podríem intentar millorar la plasticitat de, de les zones afectades motors i premotores en aquests pacients de, de stroke que teníem nosaltres. No? Fixeu-vos que els no músics no activaven tant aquest, aquest loop, tot i que veiem que una forma sí que l'activen una mica. Vale? Al revés també, quan tu fiques els músics per exemple a dintre de l'escàner de, de i això és interessant i els fas tocar un teclat però no, emmudeixes el teclat, és a dir, el teclat no produeix res, simplement l'estan tocant però no escolten res, immediatament també se'ls escolta, s'activa el còrtex auditiu, és a dir, és d'una forma com preactiven la, la informació auditiva, segurament per lo que es diu lo que és la còpia ferent del cervell, no? aquest model invers que d'una forma saps lo que vas a fer i llavors pots preactivar i enviar informació a les àrees sensorials. No? i al revés. I aquest és un altre estudi interessant del grup de Geoffrey Slack, on d'alguna forma quan agafes persones que no saben res de música, les entrenes amb una cançó i després els fiques a l'escàner a veure què canvia, com canvia, fixeu-vos que les cançons que han entrenat versus les que no han entrenat activen, només també escolta passiva, activen ja zones premotores. És a dir, que tu, hi ha una capacitat aquí per activar tot aquest loop, no? d'alguna forma mobilitzar les, els recursos aquests que estan o augmentar el que seria la, la connectivitat funcional si volem entre la, la, les parts més por, eh, del còrtex auditiu i el, el que seria el còrtex premotor i motor. Va? Una mica aquesta seria la idea, no? basat en aquestes, això seria un resum de, de, les, de les coses que està pre presentant, no? perquè la música ens pot ser útil, no? des de que seria doncs, perquè és molt multimodal, incorpora molts processos cognitius, moltes àrees sensorials, eh, moltes, moltes modalitats diferents. No? Pels efectes de llarg plaç, en plasticitat que pot produir a la pràctica massiva de música, per aquest coupling audiomotor, per aquest, aquest vincle entre els aspectes més auditius i motors, i la, el fonament d'aquest loop, el, eh, que seria el foment de l'entrenament en aquest loop, i també doncs, simplement pels efectes de la música que pugui tindre en la millora de l'estat d'ànim, en la mobilització de recursos emocionals i sobretot per la participació del circuit d'aprenentatge i reward, que en el fons són circuits dopaminèsis que poden d'alguna forma estar mobilitzant molts recursos en quant a la, que sigui la possible millora de l'aprenentatge, etc. No? Aquestes serien la, les, els plantejaments més... més o eh, el que sabem de, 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 de la música i de l'estudi de la neurociència cognitiva de la música durant els últims anys. No? D'aquí com es planteja una teràpia, pues el que vam plantejar aquí és el que es deia la Music Supported Therapy, que és la, la, teoria, la teràpia que s'ha plantejat, no? que està basada sobretot en els principis bàsics també de la teràpia amb, amb, motora clàssica, no? la repetició massiva dels moviments, la repetició de, de, del màxim de moviments possibles, com es faria en qualsevol tipus de teràpia motora per als pacients que estan afectats hemiparètics, no? la participació de feedback auditiu, és a dir, que incorporem una senyal auditiva, aquesta senyal auditiva fomentar el que seria el loop aquest audiomotor, no? el, el que seria adaptar la, la, la complexitat a la tasca a nivell individual, el que seria més un, un modelatge, un shaping adaptat a la persona, i també la mobilització de recursos emocionals, d'aprenentatge i, i de recompensa. Aquesta seria una mica la idea que ja hem estat explicant. No? La teràpia consisteix en una teràpia progressiva, eh, es van introduint doncs, des de el, el pacient normalment fa un mes o mes i mig de teràpia, va cada dia al laboratori, eh, llavors el que fas és un entrenament amb, amb petites... Els introduint, doncs, notes sempre simples amb la, amb la mà afectada, amb la mà només normalment el, el monitor doncs, ajuda al, al començament a fer els, els moviments de les falanges amb més fins perquè costa una mica, després comencen a, a tocar seqüències, la idea, la idea final és que toquin cançons, cançons que poden ser conegudes per ells o cançons populars o algun tipus de, de, de cançons. Normalment practiquen quatre dies de piano i, i per entrenar el que seria el moviment més, més gros o més més, eh, més, més de la, del braç i de l'antebraç, practiquen també el mateix. Tenim una espècie de, de teclat electrònic on, es, on està connectat el, via MIDI per al el teclat i llavors cada un d'aquests pads electrònics sona una nota. Llavors el pacient bàsicament doncs, va fent notes igual i va, i va fent també cançons amb, amb, aquest, amb aquest tipus de teclat. No? Si tinc temps de ficar És un petit vídeo on es veu una mica el pacient I la Núria i la idea una mica del, del foment aquest del, del lupa auditiu que tonen el, el pacient. Bueno, aquesta seria una mica la, la idea de la teràpia. El, el, primer, assaig, el primer estudi que vam fer no és un RCT, sinó que és un estudi on bàsicament el que volíem fer és amb neuroimatge veure si la teràpia afectava sobretot aquest, eh, aquest mecanisme audiomotor, no? és a dir, si fomentàvem la recuperació o l'increment de connectivitat funcional entre les àrees auditives i motores, que seria una mica el que podria explicar la millora en el tractament en aquests pacients. No? Llavors, el, el primer estudi teníem uns 20 pacients amb stroke, els pacients venien doncs, això al llarg d'un mes cada dia mitja hora i llavors, havia una avaluació al cap de, de, al, prim, al, principi i després de la, de la teràpia, sobretot amb, amb tècniques de, la, de neuroimatge, i G, TMS i, i, ressonància magnètica funcional i estructural, i al cap de sis mesos per avaluar la generalització. I després teníem un grup control, no són pacients, llavors l'avaluació simplement es feia per controlar els canvis que veies amb neuroimatge perquè no puguis dir que els canvis que trobes aquí siguin atribuïbles a, a la repetició d'una tasca o el que seria l'avaluació contínua. No? Aquestes serien les característiques dels pacients. Teníem pacients de, uns 20 pacients a mida del cerebral artery, stroke, eh, el, subcorticals i corticals, hi havia una mescla de pacients sense problemes anteriors i sense signes de fàcia perquè tenen que comprendre instruccions. Aquesta seria la lesió mitja dels pacients. Aquí veieu la reconstrucció amb, amb, amb difusió d'imatge del tract corticospinal dels, dels 15 pacients. Veieu que el, el tracte afectat es té molt menys es, a, a, anisotropia, comparat amb els pacients controls. No? És bàsicament el, el que esperes respecte al tipus de pacients que són pacients amb dèficits motors moderats. Eh? A mi pareix ser moderada. Vam fer tota una avaluació completa de neuropsicologia, d'aspectes motors també, de ressonància, etc, de capacitat de vida també i aspectes d'estat de, d'ànim, sobretot, i, i altres avaluacions neuropsicològiques. No? Els, i, bueno, són alguns, dic, alguns tipus dels, dels tests motors que fèiem servir, com aquest el box en, en, bloc, el, el nine hole, eh, aquest és un sensor de, de 3D de moviment per reconstruir el moviment fi, amb, posteriorment i poder analitzar la suavitat del moviment, etc. No? A nivell doncs, més dels aspectes motors, el que vam veure, doncs, que ja sabíem que la teràpia musical doncs, millora el que seria el, el moviment d'aquests pacients crònics, són, són estrou crònic en aquest cas, no? i sobretot amb un test que és molt fi, l'Action res, eh, Research Arm test, sobretot que és un, doncs és un test que és el que mostra més millora, així com hi ha alguna, alguna altra, la majoria d'ells mostren algun tipus de recuperació en aquests pacients. No? A nivell d'estat d'ànim doncs, també veiem una, una millora, veiem, avaluem l'estat d'ànim cada dia i veiem una millora progressiva, tot i que aquí no tenim un control clar no? per poder avaluar això. I també veiem doncs, el que mostrava també el grup a l'estudi del Cercamo, una disminució del que serien els efectes de depressió i millora sobretot de, de les emocions positives en aquests pacients. Aquests són aspectes més aviat conductuals. També veiem alguns efectes en memòria, un increment de lo que seria la, el, la, la, la capacitat de paraules i recuperació en memòria verbal. No? A nivell més eh, de ressonància magnètica, que és una mica l'estudi on ens interessava, a la part de ressonància funcional hi havia una tasca motora i també hi havia una tasca d'escolta de música passiva. No? L'escolta de la, la tasca motora, el que veiem bàsicament és el que bàsicament es reporta més stroke després d'un període de tractament, tot i que són pacients crònics no? i que la, la plasticitat està molt menys reduïda. En el grup control, la primera avaluació i la segona, doncs, veieu més o més la mateixa activació amb, amb àrees eh, eh, suplementàries àrees suplementàries motores i còrtex primari, motor, no, no hi ha cap canvi. No? En, en els pacients crònics el que veieu és sobretot en aquí el que veieu és que pacients de l'hemisferi dret i esquerre estan tots, eh, els cervells estan girats, de forma que tota la lesió sempre estigui a l'hemisferi esquerre. Veieu el tipus de lesió que tenen, no? clàssica, amb, amb aquests colors hot. I aquí el que veieu és l'activació la, a l'àrea motora, amb àrees primàries motores també, eh, i secundàries, eh, bueno, SMA també. Llavors el que aquí veieu és clàssicament el que sempre es veu més truc, no? que és una reducció, el que seria després del tractament, una reducció de l'activació, sobretot en el còrtex ipsilateral, no? i amb el qual bueno, bàsicament és una mica el que esperes després d'un tractament que és més o menys efectiu, que hi ha reducció de lo que seria la, la, més, la dispersió d'activació que sols veure, que són mecanismes compensatoris quan estan a la fase de pretractament. No? Aquest és el mateix per un petit estudi que vam fer amb gas únic, aquí ho veieu més amb un únic pacient, per exemple, això és pre i això és post, Llavors, aquest és el, el cantó no afectat i aquest és el cantó afectat del moviment. No? Jo crec que també es veu La tasca de música, que era una mica la que ens interessava per comprovar el que seria els efectes aquests de, de que la teràpia produís un increment en que seria el loop aquest audiomotor. No? Aquest és el, el grup control i, i això és una tasca d'escolta passiva de cançons, cançons que els, que els pacients han entrenat durant la teràpia i el, el que veieu aquí és bàsicament el que, que s'espera, activació en el gir temporal superior, en les àrees auditives, primàries, secundàries, en, en, en controls. També veieu molta activació en còrtex premotor i sobretot inferior frontal en, en els dos grups. No? L'avaluació pre i post quasi no difereix entre els, entre els controls, amb el qual vol dir que les tasques són refiables i pots mesurar-les. No? Què passa amb el grup de música, que és una mica el grup que ens interessa? No? Fixeu-vos-hi que el, en la fase de pretractament, una cosa molt curiosa que veieu sobretot perquè la lesió està en l'hemisferi esquerre, en aquest cas, és que hi ha una falta d'activació en el còrtex premotor inferior frontal. No? Si compareu els, el grup de pacients pre versus el grup de control, doncs no hi ha activació en totes aquestes zones. No? Hi ha activació en el còrtex sa, en l'hemisferi sa, però no activació en el còrtex no sa. No? Però fixeu que després de la teràpia, de l'entrenament musical, veiem que ha recuperat d'alguna forma l'activació en aquestes parts del cervell, tant premotores com SA com inferior frontal. No? I d'alguna forma el patró és molt més... Eh, semblant el que seria fixeu i els pacients ara que no el que estava passant aquí. Amb la qual cosa, d'alguna forma, això quan ho vam veure doncs, va, ser una... va ser molt maco veure-ho, no? perquè d'alguna forma estàs veient en actiu com d'alguna forma algo estava aquí afectat o o d'alguna forma bloquejat en aquest loop audiomotor i que d'alguna forma la teràpia musical no, no és que simplement potenci aquest loop, sinó que en aquest cas l'ha reconnectat, com si diguéssim. No, no, era tampoc la nostra hipòtesi exactament, però sí que d'alguna forma el que estem veient aquí és com una reconectivitat, no? aquestes àrees. Més, més interessant, dintre la teràpia musical que fèiem, teníem cançons que havien entrenat durant la teràpia i cançons que no havien entrenat. No? I el que veieu és que les que han entrenat, igual que passava amb músics que quan saben cançons que coneixen, no? activen molt més el còrtex premotor i l'inferior frontal, no? que és una mica el que en un estudi de clàssic d'entrenament amb els joves, quan entrenes cançons d'alguna forma veus activacions d'aquestes àrees. fixeu que realment és bonic veure que en els pacients està succeint exactament el mateix que en les persones controls quan estàs aprenent no? i que això d'alguna forma doncs, pot ser un mecanisme indirecte de fomentar la plasticitat en el còrtex motor que tenim afectat. No? L'última slide és, és bonica perquè aquí el que tractem ja és només de la funció del de que seria la, la sincronia d'aquestes àrees o el que seria l'acoplament o la connectivitat funcional entre el que seria el còrtex auditiu i les àrees més promotores i inferior frontal. No? Aquí vam fer un estudi de connectivitat per l'hemisferi esquerre i per l'hemisferi dret en el grup control i en el grup de pacients. I aquí bàsicament teniu pre i post, no? és a dir, la primera evaluació i la segona, pretractament, amb discontinu i post-tractament. Amb controls doncs no hi ha canvis, no? això són àrees primàries auditives, àrees suplementàries premotores, àrees motores inferior però el que sí que veieu que en pacients d'alguna forma augmenta molt la connectivitat del còrtex auditiu primari, sobretot del còrtex suplementari amb les àrees motores, fixeu-vos-hi el canvi de 0.20 de connectivitat a 0.89, que és molt significatiu, i sobretot també de l'àrea motora amb l'àrea inferior frontal. No? O sigui que és, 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 bonic en quan aquí, realment aquí estàs veient que hi ha una reconectivitat funcional i que en aquests pacients la pràctica d'una d'una tasca, en aquest cas activa, de música i d'aprenentatge de, i de, prendre, de música, està fomentant la reconectivitat de tot aquest circuit i de, possiblement la seva plasticitat. I això seria una mica el que vam concloure d'aquest estudi. No? I d'alguna forma pues, suggereix que hi ha, eh, que hi ha un, un hi, ha una, hi ha un, un hi ha un potencial de plasticitat en, en aquests pacients, tot i que eren pacients crònics amb estroc i a mi amb hiperesi moderada, no? que tot aquest tipus de recuperació la podem d'alguna forma associar a aquesta reconectivitat funcional entre el còrtex auditiu i motor. No? I de que d'alguna forma doncs, encara queda moltes coses a estudiar, perquè no sabem, com dèiem abans, la, la música és molt, molt multimodal i aquí podríem dir-me que doncs, hi ha efectes emocionals, hi ha efectes, tot i que tenim hem estudiat el mecanisme neurofisiològic i hem provat una mica el que volíem. No? També queden moltes dubtes. No? De fet, ara el que estem fent són diferents tipus de trials. Estem fent ara un, un RCT real, amb, amb, un grup control real, en aquest cas amb pacients amb subaguts, no pacients crònics, amb el mateix tipus, un grup control i un grup actiu amb música i aprenentatge. Estem també provant una, el que seria el mateix, però amb el teclat sense so. És a dir, estem fent un grup de stroke on estan practicant la teràpia sense so, amb la qual podem veure realment l'efecte de tindre o no música o, i l'efecte del feedback auditiu en el que seria la teràpia. I també estem provant un nou, o, depèn d'això si, si surt finançat un projecte o no, provarem també el que seria un nou, doncs, hi ha una sèrie d'investigadors de Canadà que han, des, han desenvolupat aquesta teràpia però l'han fet aplicable a casa, llavors han desenvolupat un teclat que és bàsicament un teclat flexible, llavors un programa que el que fa és bàsicament... Eh, Eh, posar, una, posar les notes, les tecles a la pantalla, llavors hi ha una sèrie de llumetes que et van dient el que tens que tocar, llavors el pacient pot practicar el que seria les exercicis de música des de casa. No? I una mica doncs, és una, un home-based music support therapy, com si diguéssim, i per eliminar costos també, que si sembla ser que és l important avui en dia. I bàsicament això seria la, el que us tenia que explicar. No? concloure també que hi ha moltes altres vessants de lo que seria la música com a, neuro, com a eina de neurolabitació, no només en aquest tipus de, de trastorns, pues, amb altres com la dislexia, autisme, eh, fàcia, etc. No? I que bueno, pues hi ha tot un moviment en el, al redor d'intentar aportar evidències de l'impacte que pot tindre la música com a eina d'estimulació, neuroestimulació o neurorehabilitació i que, bueno, que és important pues, que la gent comenci a treballar i que també simp simplement eh, aquest tipus d'esforços, de, de com fer un RCT que et puguis tardar 4 o 5 anys, però que al final tinguis una, una evidència. No? I l'última frase doncs, pues, la, la deixo aquí, eh, uh, la, una frase de Charles Darwin que deia «Es neither the enjoyment nor the capacity of producing music notes are faculties of the least used to man in reference to his daily habits of life. They must be ranked among the most mysterious with uh, which he's endowed. So, pues nada, moltes gràcies per l'atenció i espero que us hagi agradat.